A mi m'agradaria començar per una cosa clarament menor, però interessant, i és que li retreuen ometre el castellà, que mostra clarament una característica típica dels lingüicidis, no? Que és la comunicació no importa. El que importa és que la llengua dominant estigui present. Agafeu el cas del metro de Barcelona, que l'anunci que diu que si te trobes malament facis això i allò, es diu en català i en castellà. És a dir, que a la primera en català l'entenen tots els catalans i tots els castellans i a la segona en castellà l'entenen tots els catalans i tots els castellans. I tots els parlants de les altres llengües no tenen una versió en anglès, que és el que resultaria útil en un cas com això. No? Fixeu-vos que li retreuen que en el seu missatge de vacances omet el castellà, com si posar-ho en català i en anglès no garantirà absolutament la comprensió per part d'uns i altres. Però aquesta és la clau. És a dir, quan diuen coses com la llengua en què tots ens entenem, etc., és fals, no els interessa la comprensió. La comprensió està plenament garantida en català, perquè qualsevol castellano parlant amb un quocient intel·lectual superior al del mandril comú entén el català. I la majoria el tenen, el quocient intel·lectual. No és la comunicació, és la presència sistemàtica i dominant del castellà. I, efectivament, li ho diuen molt clar, li diuen que l'acomiaden per parlar en català, i això potser és una novetat perquè en general no s'ha estat tan explícit. Ara, que això tinga repercussió o no, depèn, diria jo, estrictament de quines siguin les conseqüències, perquè hi ha una cosa que en general hem fet molt malament, que és allò d'anar amb el lliri a la mà, és a dir, legislar des del bonisme i pensant que la gent espontàniament s'apuntarà a l'alternativa que resulta més convenient per al català. I això, clar, no passa. La gent s'apunta sistemàticament a l'alternativa que resulta més convenient per a ells. Per tant, si algú es pot permetre maltractar treballadors, expulsar-los perquè parlen català, ignorar el català, burlar-se del català i no li passa res, n'hi haurà sempre candidats a fer-ho perquè, d'altra banda, hi ha una força que empeny cap a això i tota una cultura, que és la cultura castellana, que està molt i molt basada en l'anticatalanisme. O sigui que l'anticatalanisme és un element essencial d'aquesta cultura i, per tant, sempre hi haurà voluntaris per a fer allò que se'ls permet fer perquè, efectivament, ho poden fer.